continuem cuinant d'anar i anem a fer un polp amb penca. M'encanta. Suposo que serà un guisadet d'estos, no?, per a sucar. Una miqueta així, és una olleta, i no patisques que tindràs prou per sucar. Molt bé. A la va, polp amb penca, això em recorda molt a Benissa i a Xavi, a mi. Sí? Sí, És un molt guisadet típic. que fa molt per aquella zona. Vaig a començar a dir el que són les penquetes, Anna. Molt bé. Vaig a llevar-li així el que és el filament. Porta un bolet que tingues per baix. Per tirar les coses, no? Exactament. Sí? Vaig a llevar-li aquest trosset d'ací també. I ja comencem a llevar-li tot el que són els filaments, estos que tenim per així, Anna. Per a que no paren després ahí. Claro, perquè no siguin tan filoses. I anem a tirar així a trossets. I anem a estirar una miqueta. Val? I ja tornem a estirar. I anem les penquetes així. Tu al mateix temps, Anna, el que pots fer és ratllar-me una miqueta de tomaca. Què coses? Jo este guisadet m'encanta. A mi el polp és que penso que és un dels productes... I mira que antigament era menjar de pobres. Però jo penso que és un dels productes que més versàtils i que més coses s'han fet, no? El polp fregit que fan en les illes, que fan en Eivissa i en Formentera. Fem el guisadet de polp, fem el putxeró de polp, fem el polp en penca, una paelleta amb polp. La borreta de polp. La borreta de polp, que també està boníssima. Està molt bona, no? Sí. Després ja tenim tots els galets que fan el polp. La nuadeta de polp. També, que també està boníssima, Sí, el polp per mi és que és un animal molt versàtil i que mos aguanta moltíssim temps dins del congelador. Sí, clar, és de veres, també. Sí, que mos aguanta moltíssim temps dins del congelador. I és un guisadet que podem fer perfectament, congelar-lo i després anar traient conforme mos convinga. El que anem a fer en aquestes penquetes és anar a fer un tractament. A veure si ho deixo per allà baix. Si no li posem creïlla, no? Perquè si no la creïlleta sí que al congelar-la... Al congelar-la no, però quan fem el guisadet de polp, el polpet en salsa, que em pego ja molta afició a menjar-se el bocadillo de polp en salsa. Que bo que està, Entonces, lo que sí que fem aquest polpet sí que me'l podem congelar tranquil·lament, que no tingui ningú tipus de problema. Molt bé. A veure, per un costat tinc així el que són les penquetes i el que vaig a fer és frotar-les una miqueta de sal que tenim per així i una miqueta de llima per a llevar el que és l'amargor. Anem per així el que és la llima així, una mica de llima escorreguda, el que és la sal, i anem a agarrar i anem a pegar-li així dos voltetes, que es mescla tot una miqueta més de sal, que no passa res, i li peguem així dos voltetes, i aquesta llima, aquesta sal, el que fa és llevar-li l'amargor. Anem a deixar-les ahí una miqueta, que elles ja vagin soltant l'amargoreta que no ens agrada, i deixant-los ratet, el que farem és rentar-les ben àuia i tirar-les dins del perol. Molt bé. A la Polp en ja ho penca, tens. fàcil, senzill, una recepta molt clàssica, de tota la vida. Una miqueta d'oli i comencem fent un sofregidet. Este ganivet Així dins. Este és meu. Val? Anem a posar uns allets que tenim així. I vaig a simplement laminar-los una miqueta, no cal pegar-li més voltes tampoc. Llaminem així una miqueta els allets i ja es posen dins del perolet. Ja tenim una cosa en marxa. Molt bé. Mos he d'auren una miqueta i en seguida anem a posar una miqueta de tomaca seca. Ai, mira que bona és aquesta tomaca seca. Això ja és opcional, la tomaca seca ja és opcional. Hi ha gent que en posa, hi ha gent que no en posa. Però li dona molt sabor, a part com la tomaca seca està més concentrada, no? Sí, el mateix. Una miqueta de tomaqueta seca la tenim així, i també, ara quan ens refrigirem una miqueta això, en seguida li posarem la tomaqueta seca també ahí dins, Anna. Escolta'm, jo estava pensant una miqueta, que hem parlat abans, Sí. del que fèiem abans, no?, per a evadir-nos, no?, o en temps d'oci. Però ara, actualment, hi ha molta gent que passa molt temps, jo estic ahí, i no m'agrada gens, davant del mòbil, per evadir-te. Però t'evadixes tant que quan et dones compte s'ha passat una hora i estaves ahí, Pegant-li voltes, i no? em sent fatal, perquè no m'agrada. Tu què fas per evadir-te? Jo saps què passa moltes voltes, Anna? Que jo, quan t'aplegue a casa o el cap de setmana, el mòbil com si l'olvide una miqueta. No, tu ja sé que en el mòbil no t'evadixes. L'olvide una miqueta. Jo això estic fent-ho ara. El que sí que és veritat que hi ha temporades, sobretot més en hivern que en estiu, que sí que tira molt de pel·lículetes. Perquè, clar, en hivern estem més a casa, aleshores fem més coses en casa, no? Jo també veig molt de pel·lícules... Moltes pel·lículetes i moltes històries. Sobretot en hivern. En estiu, com fa tan bon temps... T'inicias a pegar una volteta. Clar, ja és un altre tema, no? Clar. Però jo, com m'ha criat
que quan jo era menut tot això de les xarxes socials, tot això que ni ara no existia, que molts jugàvem al carrer i mos trobàvem en no res, és que mos trobàvem en un bon no res, m'entens? Entonces, tot això per mi és com una novetat. Sí, I tant, tu saps massa bé, Anna, que no sé massa bé com funciona tot això. Per això, ja ho sé. No aprofite per tot el tema de les xarxes socials. No és que no aprofites, però tampoc fa falta... A voltes estem massa temps. Com és una cosa nova, jo penso que ens han clavat molt i l'utilitzem molt per això, per evadir-nos. I moltes voltes deixem de fer coses que dius... Mira, me n'aniria a la cafeteria, fem un cafenet ahí, tan a gustet, i a xerrar, i ja està, i m'ha passat així. Després diem, no tinc temps de res, que no, sí que tens temps de res. Sí, que tens temps de tot. Hi ha les aplicacions, n'hi ha per a veure quant de temps passes al mòbil, i a voltes dius, això... Això és massa. Això és massa. Vaig agarrar les penquetes estes i a fer-les ben rentetes en l'aigua, i en seguida anem a poder dir el guisadet nostre. Vaig a rentar-les bé, Anna? Jo ara, des fa un temps que ha deixat una miqueta més del temps que estava, i ara puc eixir més a córrer, a caminar, més que siga baixar a la platja, a la mar, a estar ahí. A més que siga, tira, m'entens? Però ja, com a que pega l'aire d'una altra forma, no sé, a mi m'agrada molt temps d'aixina de relax. Hi ha que oblidar-se del mòbil, que tenim anar a la muntanya, anar al camp, anar a passejar, torbar-se en el que vulgueu. Estudiar. Jo, per exemple, m'agrada molt perquè també passo temps ahí reciclant-me, llegint coses de nutrició, que m'agrada molt, també. Tu també, per exemple, la cuina. A mi la cuina també m'ajuda un poc a... Sí, a evadir-te una miqueta. Inclús n'hi ha puestos en bars, i això m'ha llamat l'atenció, dic, cavallers, així no teniu wifi, xerreu entre vosaltres. Això vaig anar... Claro, que és molt important també, no? Vaig anar a un lloc en Alacant, no me'n recorde ara, però ja fa temps, que a la vora del plat n'hi havia com un sobret aixina per a que tu guardares el mòbil. Ah, clar. I a la vora del plat, és a dir, estaven escoberts el sobre per a que tu guardares el mòbil i el deixares a la vora del plat i no el pogueres tocar, perquè clar, tu pots deixar el mòbil en silenci, però comencen les notificacions, ja comencen a eixir llumetes. I l'agarres. I mira que ens sap mal, no?, això d'estar dinant en algú i que estiga en el mòbil. Però mira, jo en el restaurant també m'ha passat moltes voltes, vinc del pare, la mare i el fill, o la filla... I estan cada un en el mòbil... I vas a la taula i cada un en el seu mòbil. I escolteu, deixeu els mòbils, parleu entre vosaltres, ja, però ara, en tot això també de... Ara és que és com a obligat que vagis en el mòbil ahí, perquè has de llegir la carta en el codi este QR en molts llocs. Jo demano carta física que el meu mòbil QR no l'agarra. Segur que l'agarra, el que passa que no saps. No ho sé. Però bé, que jo mateixa em deixo el mòbil. Jo moltes voltes em deixo el mòbil i dic, Àngel, lleig tu la carta i que jo passi. I apanyeu-se. El polp a trossets és un polp que ja han congelat, val? És un polp que l'han tingut congelat. El tenim així a trossets, que no siguin massa xicotets tampoc, perquè ja sabeu que el polp merma moltíssim. És un polp que ja el tenim així fet. Agarrem així i anem tallant-lo tot poquet a poquet. Que bo que està el polp, Anna. I a mi el polp sec, jo penso que és una... El polp sec, clar, és que concentra molt més el sabor. És una verdadera delicadesa. Mireu, esta pateta de polp, tal com la tenim, la agarrem, la pengem i en 3 o 4 dies es converteix en polp sec. La veritat és que merma moltíssim, perquè el polp quasi tot és aigua. Però aquesta pateta l'agarrem al balconet, a un lloc que no li pegue massa al sol o al solet, i en 2 o 3 dies ja secarà. Per a tallar-li el que és la congelació, el que és el secat, jo el que faig les pates me les congele. I després directament del congelador, mentre que una me les torre o bé en el bufaor o bé en el foc directe, una miqueta d'oli, una miqueta de llima, i això és un verdader espectacle. A veure, les seques després congeles? Jo per a tallar-li el secat. Jo com em faig salat a casa, em faig capellans, em faig polp sec... Jo que fa de tot. Quan hi ha bacoretes... Si és que tu no tens temps d'oci, estàs a tota hora fent coses. Ei, què vols que el diga, Anna? Bueno, però això també és oci. Entonces, lo que passa en el salat, Anna, que moltes voltes mos se resseca massa. Sí. Entonces, per a llevar aquest ressecat, el que faig és que l'agarre i el congele. I ahí pares el secat. Exactament, i es queda en el punt que a mi m'agrada. M'entens? I queda de categoria. El polp, així dins, ja el tenim. Li peguem unes voltetes... Mira, estic recordant-me jo d'un pacient, perquè això del temps d'oci i d'evadir-nos, molta gent utilitza, per exemple, fumar. També és veritat. A que sí? Sí. Jo no he fumat mai, però sí que moltes voltes està ahí relacionat. Aleshores, què passa? Que quan volem deixar de fumar, hi ha molta gent, este pacient estava superpreocupat perquè li havien dit que quan deixava de fumar engreixaria.
I què passa? No passa res. No passa res. Són quilets de salut. Pues sí. Són quilets que estan dient-nos que has deixat de fumar. És a dir, és molt normal que quan deixi de fumar agarri uns quilets, però és que no passa res. És millor que deixem de fumar a que agafi aquests quilets. Així que, aleshores, a casa, busquem alternatives per a fer en aquests moments que fumava. Alternatives d'oci, alternatives de menjar que el disfrutem, que el gaudim, i no passa res que agafem aquests quilos. Després, ja ens posarem en això, però tot poquet a poquet. Un objectiu primer i després un altre. Però deixar de fumar és una cosa molt important. Així que feu-la. Pues sí que és veritat. No passa res agarrar els quilets. No, mira lo guapet que estic jo. I no passa res, no tinc ningú tipus de trauma. Però què trauma? Si és que no... Estem parlant de salut. Sí, de salut, de salut. De salut, i la salut no té per què ser els quilos. Mireu, així apenas li posem una miquiua d'aigua, però no res, mira, un xorret apenas d'aigua. Tapem i que vagi coent-se, poquet a poquet, val? I anem a agarrar el que són les querelletes aquestes que tenim així i anem a trencar així a trossets, per a que mos salta també la fècula i que mos engorda una miqueta el caldet. Anna, una miqueta de foc que buida. Molt bé, vas a posar les 3 o una soles? Jo penso que en un parell de querelles en tindrem prou. Sí? Sí, jo penso que sí. Molt bé, mentre jo vaig parant creïlles i... Mentre, quan ja no tinc res que fer, perquè sols poses a ratllar tomaca. Què? Això també sé fer-ho, però és que... Bueno, bé, no passa res. Què t'ha vas a dut fer? una cosa. Si jo ja sabia que algú tenies per baix, això què era, Anna? Epa! Anem al circ! Així baix és super... O sigui, així hi ha de tot, Hula hoops. I això què fem? Això, jo vaig practicar una volta en la meva germana perquè feia gimnàsia rítmica. Ah, vale, bé, i Jo què? no, però alguna volta. Sí. I en això què fem? Sí. A mi m'agraden els jocs, però no de competició tampoc. Jocs en Sí. els que ens coordinem. I jo pense Sí. que pot ser bona idea Sí. a veure si aconseguim Sí. 30 voltes entre els dos Hola, pues va. en un minut. Què En et un sembla? minut? Vale, va. Quin és el teu? Tu has Ese per mi? practicat? Bueno, a mi em dóna Jo tinc igual. igual. A veure, anem a posar així un minut. Ves practicant una miqueta, si vols. A veure, un minut. No, un minut. Ai, vinga. Mos posem? Posa per ahí darrere, no siga que tirem el perolet i la liem parda. Vale, va. Vale. Com ens posem? ahí. Però sí, vinga. Però sí, va. Ja està, així. Però així anar? Clar, bueno, tu com vulguis. Vinga, 1, 2, 3, 1, 2, 3... No, jo puc fer en el coll. Mira, 1, 2, 3, 4... No, ai, a mi tampoc se me dona molt bé, 5 i 6 i 7 i 8 i 9 i 10 i 11 i una miqueta més. Jo no puc fer si estàs fent 14, me'n falta una, Anna. Jo no sé ni quan fa tu. 15, 16, 17, 18, jo ja ho tinc ja, jo ja ho tinc. Jo me'n recordo que fèiem així quan tenen nanos. I epa! Jo n'ha fet, pense que... Ai, Pues que va per allà. ja, Jordi, prou. T'hi saps jugar. Ai, a mi se me dona... A veure, va, Anna, tu. Molt bé, tens pràctica. Si no han fet, jo penso que hem arribat ja, no? I molt sobres a temps i tot. Jo n'he fet Mare 15, Déu, senyor, que bé, que bé, que Però ha bé, que de bé. practicar una miqueta, perquè mos ha caigut massa. Sí, no, la pillet així, que mai m'ha pillat matjoret per jugar aquestes coses. Escolta'm. Pren, això per tu. Escolta'm, si això on ho has après? El què? A fer això? Això, quan jo no treballava en el circ una temporada movida. També? Que és mentira, que no... Una temporada movida. De la movida, Ah, de la meva vida. de la teva vida movida, també No, podria en el dir. meu poble es diu l'amor rosa. A veure en el teu poble què? I el meu poble Ja diu estem en Pepa, molt. l'amor rosa, l'amor Maria, el meu Pepe, Què? per així, no? Ah, vale, que ho parles així. Claro, No que sé parlo així, no. què feien, a lo millor tenien un circo. La querelleta al circo a Pego no plegava mai. No, No. però si anàveu a tindre Disney i tot. Ja ho sé, però mira, el circo no va Circo plegar no. mai. No plegava mai. Pues si no plegava a Pego, a la Torre de les Maçanes no t'ho vull ni contar. Mira, sí, no. Allí sí que no. Allí sí que no. No penjaven ni cartells, No, no? aquí no, circo no. Mireu, Anava a la querelleta està que tenim així, el polpet que tinc que empar tots els ingredients dins. Ja ho tinc quasi cuit. Cuit, no, perdó, ja el tinc quasi fet. Anem a deixar que este polpet, que enseguida va canviar molt de color, que vaja, quan si ja una vegada arranca el bull, li posem el foc al mínim. Ja ho sabeu a mi que els focs forts a mi no m'agraden. Val? I ara el que anem a fer és afegir les querelletes així. I ja el tenim quasi fet, Anna. Això es feia així, no? T'ha agradat a tu això, no? Que això es feia De així. jugar una miqueta a tot això. Anar per les querelletes. Sal, molt poqueta sal. Jo la sal no la posaria fins al final, perquè el pol solta molt au i té un sabor molt potent. Vale? Hi ha gent que li posa una piqueta d'ametla, hi ha gent que no li posa.
A mi particularment, a este el que li falta és una miqueta de pebrós picant o una miqueta de picantet, que no anem a posar-lo, però a mi particularment m'agrada que el polpet tingui aquest puntet de picantet. I la piqueta d'ametla, sí que és veritat que en Xàbia, en la zona de Xàbia, sí que fem una piqueta d'ametla torraeta, una miqueta, i la tiren així dins, Anna, que està boníssima. Molt bé. També, el hula hoop és una forma d'evadir-te. També? Claro. Estàs fent ahí, clar, t'evadixes perquè estàs ahí practicant. Sí, no? Pues no està mal, no està mal, no està mal. Ho ha fet bé, Anna, ho ha fet bé. Agarrem, tapem, anem a deixar que coga i quan el polpet estigui tendre ja el tindrem de categoria. Tornem en seguida. Anem amb este polpet. Netegem les penques, les freguem amb sal grossa i suc de llima i les reservem. En una cassola sofregim els alls laminats i afegim el pebre roig, la tomaca ratllada i les tomaques seques trossejades. Rentem les penques amb aigua i les agreguem a la cassola. Netegem el polp, el trossegem i l'incorporem també. Hi aboquem el brandi, una miqueta d'aigua i ho deixem coure a foc baix. Hi afegim les creïlles trencades, una mica més d'aigua. Ho tapem i ho deixem coure fins que el polp estiga ben tendre. Un plat total. Ja el tenim cuitet i reposaet, Anna, que a mi el que m'agrada que reposa una miqueta. I anem a pegar una cullereta així, mira, una miqueta de caldo. Una miqueta de el polpet, a veure, vaig agarrar, polp. que tingui una miqueta de tot. Un platet ben completet, després una amanideta ahí, boníssim. Mira, quin espectacle de polp que acabem de fer. El polp, les penques, les creïlles, això està per morir-se. Hala, una altra recepta de polp.